Amb l'esport no s'hi juga. Poseu en risc el talent i els èxits d'un país. Ja n'estem farts. Milers de nens i nenes de tot Catalunya també. I no poden practicar el seu esport preferit. L'esport és segur. Ho hem demostrat amb protocols, amb mesures de seguretat i amb un índex de casos molt baix. Necessitem entrenar dins i fora de les instal·lacions esportives de clubs i gimnasos. Jugueu amb la viabilitat de les entitats. Fer esport és fer salut. Amb l'activitat física, tota la ciutadania millora la seva fortalesa física per fer front al virus. Si els nens i nenes no poden competir avui, demà no hi haurà una Laia Palau. Demà no hi haurà un Gerard López. Demà no hi haurà un Toni Bou. Demà no hi haurà una Gemma Magual. Demà no hi haurà un Ferran Bassas.